Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo resoldrem l'examen de les proves d'accés a grau superior de matemàtiques de l'any 2021, la sèrie 2. L'exercici, que des de fa un temps ens els pengen solucionats, el primer ens diu: feu les operacions següents amb nombres en notació científica i expresseu el resultat en aquesta mateixa notació. Aquí tenim dues opcions, però la manera més fàcil, com que no ens diuen el contrari i ho podem fer amb calculadora, jo simplement crec que el que volen és saber si sabem utilitzar realment la calculadora amb aquests números, que hi ha gent que a vegades no sap com posar-ho. En aquest cas, el que faríem és posar 3,2 exponencial a la menys 5, és a dir, segurament a la majoria de calculadores tindreu aquest 10 elevat a x, o hi ha alguna calculadora que hi posa exp, això també serveix per posar el 10 elevat a el que sigui. Aleshores, posem el número que tenim al davant, apretem la tecla aquesta i a partir d'aquí posem l'exponent. Després posem el més, posem el per, posem el que faci falta i anem calculant. Sí que és veritat que si tinguéssim la mateixa potència de 10, és a dir, si això fos 10 elevat a menys 4 i això fos 10 elevat a menys 4, podríem sumar els números del davant i l'exponent, és a dir, la potència, ens quedaria 10 elevat a menys 4 en aquest cas, per exemple. O, si tenim una multiplicació, podem multiplicar els números, és a dir, 7,45 per 5,467, i les potències de 10, com que són potències de la mateixa base, podem sumar els exponents. Però ja us dic, la manera més fàcil en principi seria fer-ho amb calculadora. Estem al cas aquí de fer la resta, apretar l'igual i després posar la divisió, i aquí també intentem posar parèntesis, ja que si posem aquest número i ho elevem a 2, possiblement la calculadora només ens elevi el 10 a la 3. És a dir, tant aquí, si posem primer el numerador, apretem l'igual i després dividim, ens ha de sortir aquest número. I aquí, si posem parèntesis i ho elevem tot al quadrat, també ens ha de sortir aquest número. Només una coseta de la notació científica representa que la posem per evitar que hi hagi números molt petits o molt grans. És a dir, si jo tinc, per exemple, 3,2 per 10 elevat a 5, això què significa? Això significa que aquest 10 a la 5 està multiplicant per un 1 seguit de 5 zeros. És a dir, és com si moguéssim la coma 5 llocs cap a la dreta. És a dir, 1, 2, 3, 4, 5. És a dir, en realitat, si ens trobem el 3,2 per 10 a la 5, és com si fos el número 320.000. I si fos el número 3,2 per 10 a la menys 5, a la menys 5 vol dir que la coma anem cap allà. És a dir, el que fem és el número petit, 0,00. Per tant, si tenim la coma aquí, el que fem és moure 1, 2, 3, 4, 5. Cuidado que aquí posem la coma i al davant encara va un altre 0, i tots els buits aquests els omplim amb zeros. És a dir, el 3,2 per 10 a la menys 5 seria 0,00032. Anem a mirar l'apartat B. El que ens diu aquí és que expressem en notació científica les quantitats següents. El que fem és el que dèiem, és a dir, tenim un número molt gran o un número molt petit aquí, per exemple, és a dir, aquí tenim 0,000000. El que hem de fer sempre per escriure amb notació científica és posar el primer número, la primera xifra significativa que es diu, és a dir, el primer número que no sigui un 0, amb una coma, i veure quants llocs hem mogut la coma. És a dir, aquest d'aquí, per exemple, el 7,54, el que fem és moure la coma des d'on està fins passat el 7. És a dir, si contem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Com que era un número petit, és a dir, 0, l'exponent ens queda negatiu. És a dir, quan movem la coma cap a la dreta, a l'hora de col·locar el 10 elevat a, el que fem és posar-ho en negatiu. És a dir, movem la coma 8 llocs, en aquest cas, 7,54, i ens quedaria per 10 a la menys 8. Si poséssim 75,4, hauríem de posar per 10 a la menys 9. Però, en principi, el correcte és posar la coma sempre després de la primera xifra, que no sigui un 0.
Aquest d'aquí, el mateix, però al revés, és a dir, aquest és un número molt gran, és a dir, és 2.310 milions, per tant el que fem és suposar que la coma està aquí perquè no n'hi ha, i el que fem és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és a dir, ens quedaria 2,31 i com que després hi ha 9 xifres, per 10 elevat a 9. Els bilions són 1.000 milions, per tant, un milió de milions, per tant, un milió de milions seria, un milió són 6 zeros i un milió són 6 zeros, per tant, un milió d'un milió són 12 zeros. Per tant, 12 zeros aquí darrere i encara el movem un lloc més perquè l'hem de posar després del 3 la coma, tenim 12 zeros més el 2 d'aquí serien 13 llocs els que movem, és a dir, 3,2 per 10 elevat a 13. El 15 10 mil·lèsimes, quan nosaltres tenim un número amb decimals, aquest d'aquí és la dècima, aquest d'aquí és la centèsima, aquest d'aquí és la mil·lèsima, aquest d'aquí és la 10.000èsima. Per tant, en aquest cas el que ens està dient és que tenim 15 10.000èsimes, 15 10.000èsimes seria 0, 0, 15. És a dir, aquest d'aquí és la dècima, aquest d'aquí és centèsima, aquest d'aquí seria la mil·lèsima i aquest 10.000èsima. Com que ens dona dos números que són 10.000èsimes, és a dir, si ens digués només el 5, està clar que el 5 aniria aquí, 0,000 i un 5. Com que ens diu 15, sempre l'últim número és el que col·loquem, en aquest cas, a les 10.000èsimes, que és el que ens diu. I a partir d'aquí, si tenim aquest número i l'hem de passar a notació científica, el que fem és moure la coma 3 llocs, és a dir, després de la primera xifra, que no és un 0, i com que l'hem mogut 3 llocs cap a la dreta, ens quedaria per 10 elevat a menys 3. Anem a continuar a l'exercici 2. Ens diu, racionalitzeu les fraccions i feu les operacions indicades simplificant tant com es pugui. Aquí, en aquest cas, tenim dues opcions, és a dir, podem racionalitzar abans o podem racionalitzar després. Jo crec que el més fàcil és racionalitzar després, ja que ens donen el mateix denominador. Aquí no ho hem fet després, ho hem fet primer. Racionalitzar el que vol dir és treure les arrels del denominador. Per tant, si nosaltres tenim 5 partit per arrel de 3 menys 2 partit per arrel de 3, aquí el que hauríem de fer és primer treure les arrels si fossin diferents. Però com que són iguals, podem deixar-ho i dir 5 menys 2 seria 3 i a baix, com que tenim el mateix denominador, el deixem. A partir d'aquí anem a racionalitzar. Racionalitzar vol dir treure l'arrel del denominador i el que fem és multiplicar dalt i baix per l'arrel que tenim a baix. Aquí us deixaré l'enllaç, si de cas, d'un vídeo de racionalitzar i així veureu els diferents tipus que hi ha per treure les arrels del denominador. Aquí, en aquest cas, el que fem és multiplicar dalt i baix per l'arrel que tenim al denominador amb la finalitat de que marxi l'arrel. A dalt no podem fer res, ens queda 3 arrel de 3 i a baix, arrel de 3 per arrel de 3, ens queda arrel de 3 al quadrat, que el quadrat i l'arrel marxen, i aquí en aquest cas encara podem eliminar més perquè ens dona 3 arrel de 3 partit per 3, que aquest 3 i aquest 3, com és un 3 que multiplica i un 3 que divideix, els podem eliminar. I això ens acabaria donant simplificat al màxim arrel de 3. Si continuem, aquí tenim 4 partit per 7 menys arrel de 5 i 6 partit per 7 més arrel de 5. Aquí, com no tenim el mateix denominador, podríem racionalitzar abans o podríem fer mínim comú múltiple. Aquí veiem que hem fet el mínim comú múltiple, o potser hem racionalitzat, perquè de fet acaba sent el mateix. Anem a apuntar les dues fraccions que tenim. Tenim 4
partit per 7 menys arrel de 5, 7 menys arrel de 5 més 6 partit per 7 més arrel de 5. Quan tenim diferents denominadors, el que hem de fer és el mínim comú múltiple. Mínim comú múltiple, en aquest cas, seria un i l'altre, perquè són dos denominadors diferents. Si estigués multiplicant, sí que estarien repetits, però com que està restant i aquest està sumant, això s'agafa, diguéssim, com un pack, i això és un pack, això és un altre pack. Per tant, al ser diferents, els hem de col·locar tots dos, és a dir, tots dos multiplicant i ho col·loquem, diguéssim, en el denominador. Aleshores, si nosaltres dividim el denominador entre el que teníem abans i ho multipliquem pel numerador, igual que si tinguéssim números naturals o números enters sense arrels, si jo divideixo això entre això, aquest s'elimina i em queda aquest d'aquí. Per tant, em quedaria 4 multiplicat per 7 més arrel de 5. Aquest igual, si jo divideixo els denominadors, aquest s'eliminaria perquè és el mateix i em quedaria el numerador 6 multiplicat pel que li falta, que seria 7 menys arrel de 5. Si ho fem això, és a dir, si ho multipliquem, ens quedaria 4 per 7, 28, 4 per arrel de 5, 4 arrel de 5, i aquí 6 per 7, 42, i 6 per menys arrel de 5, menys 6 arrel de 5. A baix podem també multiplicar els denominadors, és a dir, podem multiplicar 7 per 7, 7 per arrel de 5, arrel de 5 per 7 i menys arrel de 5 per arrel de 5, o veure que és una identitat notable i tenim suma per diferència i ens quedaria una diferència de quadrats. Però si no ho veiem, simplement multipliquem 7 per 7, 49, 7 per arrel de 5 ens donaria 7 arrel de 5, aquest d'aquí ens quedaria el mateix però en negatiu, és a dir, menys 7 arrel de 5, i menys arrel de 5 per arrel de 5 ens donaria menys arrel de 25. Si ajuntem tot el que podem a dalt, tindríem 42 més 28, que això ens donaria 70, i aquí, com que tenim la mateixa arrel, podem sumar o restar els números del davant. En aquest cas, 4 menys 6 ens donaria menys 2 arrel de 5. A baix, aquests dos s'eliminen perquè tenim 7 arrel de 5 menys 7 arrel de 5, i aquí tenim 49 menys 5, perquè l'arrel de 25 la podem fer que és exacta. Si ajuntem els números de baix, ens quedaria 44. I aquí, com que tots els números, és a dir, el 70, el 2 arrel de 5 i el 44, tots es poden dividir entre 2, podem simplificar-ho, és a dir, ens quedaria 35 menys arrel de 5 partit entre 22. És a dir, el que hem fet és simplificar-ho i dividir-ho tot entre 2. Anem a fer l'exercici 3. Ens diu, sabent que el radi de la circumferència és de 8 centímetres, trobeu el valor del costat del quadrat inscrit i la seva àrea. Per al valor del costat doneu una aproximació per arrodoniment fins a les centèsimes. És a dir, anem a posar dos decimals i pel valor de l'àrea doneu el valor enter exacte. Calculeu també l'àrea del cercle i l'àrea de l'espai comprès entre la circumferència i el quadrat. Anem a fer una mica tot el que ens diu. És a dir, tenim aquí un quadrat que fa 16 de diagonal. O sigui, tenim aquí un quadrat que aquesta diagonal ens fa 16. Per tant, si nosaltres posem aquí una circumferència al voltant, està clar que el radi fa els 8 que ens diu. Si anem a calcular l'àrea del cercle, l'àrea del cercle és pi per radi al quadrat. Per tant, en aquest cas, pi per radi al quadrat seria 3,14 per 8 al quadrat. Si calculem 8 al quadrat, 8 per 8,
64 per 3,14 ens donaria 200,96. 200,96. Aquí ens ho posa en centímetres, per tant, serien centímetres quadrats. Aquesta seria l'àrea del cercle. Anem a calcular ara l'àrea del quadrat. O sigui, trobem el valor del costat, és a dir, el que ens demanen també és que trobem això. Això ens permetrà també trobar l'àrea del quadrat. Aquí, per força, hem d'aplicar el teorema de Pitàgores, és a dir, nosaltres tenim aquí, si ho partim per la meitat, tenim un triangle en el qual això fa x, això fa x i això fa 16. Sabem que aquí hi ha 90 graus, per tant, tenim un triangle rectangle i podem aplicar el teorema de Pitàgores, és a dir, x al quadrat més x al quadrat, és a dir, catet al quadrat més catet al quadrat és igual a hipotenusa al quadrat. Aquestes dues incògnites d'aquí, com que és la mateixa, ho podem sumar i ens donaria 2x al quadrat i això és igual a 16 per 16, que serien 256. Aquí el 2 ens pot passar dividint a l'altre cantó i després el que faríem és l'arrel quadrada. Anem a dividir 256 entre 2 i fem l'arrel. Per tant, això ens dona 11,31. 11,31, que seria l'arrel de 128, 11,31. Això és el que faria, diguéssim, cada un dels costats del quadrat. Si ens demana l'àrea d'aquest quadrat, el que podem fer és, com que això és arrel de 128, que si ho fem és aquest 11,31, l'àrea del quadrat és costat per costat, que si multipliquem arrel de 128 per arrel de 128 ens acaba donant que l'àrea del quadrat és arrel de 128 al quadrat, quadrat i arrel marxen i ens dona 128 centímetres quadrats. Ens demana també quina seria l'àrea que ens queda entremig, diguéssim, del cercle i del quadrat, que això simplement el que hauríem de fer és una resta del que ens ha donat l'àrea del cercle i l'àrea del quadrat. Si nosaltres restem 200,96 menys 128, ens dona 72,96, que seria aquesta àrea que tenim aquí al mig, centímetres quadrats. Anem a fer l'exercici 4. Ens diu, donats els vectors menys 3, 2, el v baixa 1, 4 i el v doble menys 1, 10, diu que trobem els valors x, y que compleixin que v doble és igual a x per 1 més i per b. Anem a plantejar, diguéssim, el sistema aquest. Ens diu que v doble és igual a x pel vector 1 més i pel vector v baixa. Aleshores, sabem quan val cadascun, és a dir, sabem que el vector 1, el vector b i el vector v doble, sabem que és menys 3, 2, sabem que el vector b és 1, 4, i l'altre és menys 1, 10. Per tant, el que ens estan dient aquí és que el v doble, és a dir, el menys 1, 10, és igual a x pel vector 1, és a dir, menys 3, 2, més i per 1, 4. El que anem a fer és, anem a multiplicar aquesta x per cadascun, és a dir, això ens donaria menys 3x i 2x, i això ens donaria 1i i 4i, amb la coma al mig. Aleshores, el que anem a fer és a plantejar, diguéssim, el sistema igualant la primera part, diguéssim, de la coma, de tots els vectors, que és el que pertany a la x, i anem a igualar la segona part de la coma, que és el que pertany
a la i. Si nosaltres apuntem el de la primera part, és a dir, ens quedarà menys 1 és igual a menys 3x més i, i si apuntem el de la segona part, ens queda 10 és igual a 2x més 4i. A partir d'aquí ens queda un sistema que el que podem fer és igualació, substitució o reducció, el que sapiguem fer. Us deixaré l'enllaç també del sistema i així podeu veure més a poc com es fa. Aquí el fàcil seria fer segurament substitució, és a dir, aïllem aquesta i d'aquí, que ens donaria menys 1 més 3x, i el que fem és substituir-ho a l'altra equació. Anem a substituir, quan trobem la i, el que ens ha donat a dalt, i si resolem el sistema ens quedarà 2x, aquí ens queda menys 4 més 12x, i si passem les x a un cantó i números a l'altre, ens quedaria 14, és a dir, passo el 4 sumant, és igual a 14x. Per tant, 14 entre 14 ens donaria 1, aquest seria el resultat de la x, i si anem aquí al primer pas, diguéssim, on hem aïllat la i, substituïm la x i ens dona 3 per 1, 3, menys 1, 2, i aquest seria, diguéssim, el valor de la i. Anem a resoldre l'exercici 5. Aquí ens diu que relacionem cada una de les funcions següents amb la gràfica que li correspongui. Tenim aquí una equació de segon grau, tenim aquí dues de racionals i tenim una equació de tercer grau. Clar, el que hauríem de tenir clar és que si nosaltres tenim una equació de primer grau, el seu dibuix és una recta. Si tenim una equació de segon grau, el seu dibuix és una paràbola. Per tant, com que aquí només tenim una equació de segon grau, sabem que aquest d'aquí ha de ser l'A per força. És el que deia abans. Ho tenim solucionat, però anem a trobar-li una mica la lògica a tot. Tenim una equació de segon grau, per tant, ha de ser la paràbola. Els que tenen una divisió representa que el número que no forma part del domini, que és el número que ens dona 0 al denominador, el número que no forma part del domini, que aquí seria el menys 3, perquè menys 3 més 3 ens donaria 0, i aquí 1 menys 1 donaria 0, és a dir, aquí el número menys 3 no seria del domini i aquí el número 1 no seria del domini. Aleshores, en el número aquest que no forma part del domini, representa que no hi ha funció, és a dir, hi ha una asímptota vertical que es diu. Aquí la C seria en el número 1, és a dir, en l'1 no hi ha funció, i l'altra, en la B, seria en el menys 3, que és el número que ens dona 0 al denominador. És a dir, la diferència entre la B i la C la trobem bàsicament amb el denominador. I després, la D, que és de tercer grau, podria ser que no tingués 3 punts de tall, però en principi, quan tenim una funció que és de tercer grau, té 3 punts de tall. I aquí ens compleix això també, és a dir, tenim aquest, aquest i aquest, que són 3 punts de tall. Després diu, digueu on són i de quin tipus són les asímptotes de la funció C. La funció C, que és aquesta d'aquí, és el que dèiem, és a dir, hi ha una asímptota vertical, que l'asímptota vertical és el número que no forma part, diguéssim, del domini sempre que hi hagi una divisió. Si nosaltres tenim 2x més 4 partit per x menys 1, representa que el número aquest, és a dir, si nosaltres fem x menys 1 és igual a 0, ens dona x igual a 1. Aquest número d'aquí, que és el que ens fa donar, diguéssim, 0 al denominador, si nosaltres li busquem el límit de 1, això ens donaria 2 per 1 més 4, 1 menys 1, ens donaria 6 entre 0, i quan ens dona un número entre 0, que vol dir que és infinit, vol dir que hi ha una asímptota vertical. I en l'altre cas, si nosaltres busquem directament el límit a infinit, el límit a infinit, en aquest cas,
Aquí també, si voleu mirar, us deixaré l'enllaç del vídeo dels límits, perquè a vegades també surt als exàmens, us deixaré l'enllaç i així podeu veure com es calculen els diferents límits a infinit i a un número. Aquí, el límit a infinit veiem que és igual, és a dir, és el mateix grau a dalt que a baix, per tant, el resultat seria els coeficients del davant, en aquest cas 2 partit per 1. És a dir, aquí hi hauria una asímptota horitzontal, que les horitzontals sempre estan a la i, és a dir, en i igual a 2 hi hauria una asímptota horitzontal i aquí hi hauria una asímptota vertical que sempre estan a la x, és a dir, en x igual a 1 hi hauria una asímptota vertical. Aquí tenim un altre apartat, ens diu, trobeu a partir de la derivada les coordenades x, y dels punts on es troben el màxim i el mínim de la funció d. És a dir, la funció d veiem que fa així, és a dir, hi ha un màxim aquí i hi ha un mínim, i ens diu que ho trobem a partir de la derivada. Tenim la funció x elevat a 3, és a dir, tenim x elevat a 3 menys 6x, i el que anem a fer és fer la derivada. Aquí també us deixo l'enllaç perquè pugueu veure com es fa la derivada exactament i també com trobar les aplicacions amb el sentit de trobar màxims, mínims i el creixement. Aquí si fem la derivada, l'exponent passaria al davant i ens quedaria elevat a un número menys i aquí seria menys 6. Si igualem a 0 i resolem això, tindríem que x al quadrat, el 3, ens passa dividint i ens quedaria 2. Per tant, si fem l'arrel de 2, que ens donaria més arrel de 2 i menys arrel de 2, serien, diguéssim, els màxims i els mínims. La manera de trobar-ho exacte representa que si nosaltres tenim una recta, col·loquem aquí menys infinit, col·loquem menys arrel de 2, col·loquem arrel de 2 i col·loquem a l'infinit. Busquem números, diguéssim, de cada un dels trams. L'arrel de 2 és 1,4 més o menys, per tant aquí al mig, per exemple, podríem buscar el 0. Si nosaltres substituïm la derivada per 0 ens dona negatiu, perquè 3 per 0, 0, menys 6 donaria menys 6. Si agafem un número més gran d'arrel de 2, per exemple el 2, 2 al quadrat, 4 per 3, 12, menys 6 ens queda positiu, i si agafem un número que estigui entre menys infinit i menys arrel de 2, o sigui, menys arrel de 2, menys 2, per exemple, a l'elevar-lo al quadrat també ens queda positiu, 4 per 3, 12, menys 6, també ens dona positiu. És a dir, aquest tram d'aquí ens dona positiu, aquest tram d'aquí ens dona positiu, per tant vol dir que aquí creix la funció, aquí decreix i aquí torna a créixer. Si aquí creix vol dir que aquest número d'aquí és un màxim, si aquí decreix vol dir que aquest número és un mínim, i aquí creix ja fins a l'infinit, no hi hauria cap més màxim ni mínim. Per tant, l'arrel de 2 negatiu i l'arrel de 2 positiu seria, diguéssim, màxim i mínim. A partir d'aquí, si nosaltres ho substituïm aquí a la funció, ens donarà el que seria la i. Això ens donaria arrel de 2 elevat a 3 seria menys 2 arrel de 2, aquí menys i menys seria més, 6 arrel de 2, i això ens acabaria donant 4 arrel de 2. Aquest seria la i que li correspondria, diguéssim, al menys arrel de 2. I si calculem l'altre, si ho calculem en positiu, seria arrel de 2 elevat a 3, menys 6 per arrel de 2, aquest també ens donaria 2 arrel de 2, menys 6 arrel de 2, ens acabaria donant menys 4 arrel de 2. Anem a veure l'altre exercici. Aquí ens diu que considerem la figura següent formada per dos triangles contigus, un dels quals és rectangle. És a dir, aquí tenim un triangle, tenim aquí baix un altre triangle, sabem
unes mides d'uns costats, d'uns angles concrets, però ens falten uns quants. És a dir, aquí ens diu calculem els angles alfa, beta i gamma, és a dir, aquest i aquest d'aquí. Sabem que A més B fa 120, però no vol dir que facin 60 i 60. És a dir, el que sí que sabem sempre és que els tres angles d'un triangle sumen 180. Per tant, aquí representa que si ens basem només en el de dalt, per exemple, sabem que aquest fa 90, aquest fa 20 i aquest d'aquí, alfa, simplement, si restem 180 menys 90 menys 20, que és el que fan aquí, és a dir, agafen el triangle de dalt i del total, que sempre és 180, li traiem els dos que sabem. Ens dona 70. Per tant, aquest d'aquí sabem que fa 70 graus. Si ja sabem que aquest fa 70, podem deduir el de baix, perquè si tot fa 120, doncs 120 menys els 70 d'aquí dalt, ens queden 50 aquí baix. I després, l'altre d'aquí, com que ara ja sabem que aquest d'aquí baix fa 50, si ho sumem, això és 160, doncs li falten 20 per arribar, diguéssim, als 180. Després, ens demana que calculem els costats, a l'X, a l'Y i al Z. A l'X podem aplicar Pitàgores perquè tenim un triangle rectangle. És a dir, sabem un catet que fa 6, sabem un catet que fa 8 i ens falta la hipotenusa. Per tant, si nosaltres sabem d'un triangle rectangle, sabem dos costats, sabem que un fa 6 i un fa 8 i són els dos catets, la hipotenusa quan farà? Doncs la hipotenusa, apliquem el teorema de Pitàgores, hipotenusa al quadrat és igual a catet al quadrat més catet al quadrat. I això seria 36 més 64 i la x seria l'arrel de 100. En aquest cas ens importa només el número positiu, per tant sabem que aquest costat faria 10. És a dir, aquest costat d'aquí, la x, faria 10. I després el que ens demana també és la y i la z. Anem a fer aquest triangle d'aquí. Si fem aquest triangle d'aquí, representa que el que sabem és que això d'aquí fa 10 perquè ho acabem de trobar. Sabem que aquest angle d'aquí fa 50, aquest angle d'aquí, aquest fa 110 i aquest hem dit que feia 20, és a dir, aquest d'aquí fa 110 i aquest fa 20, i el que ens demanen és aquests dos costats d'aquí. Com ho trobem, això? Això ho trobem amb el teorema del sinus. El teorema del sinus, què ens diu el teorema del sinus? Que un costat dividit entre el sinus oposat, és a dir, 10 entre sinus de 110, és igual a B entre sinus oposat, entre sinus de 50. Aleshores, calcularíem això d'aquí i després faríem el mateix amb l'altre costat. Sempre que apliquem el teorema del sinus, un costat entre el sinus oposat, el que sabem ho podem calcular. És a dir, el 10 entre sinus de 110, això ho podem calcular. Aquí no, perquè tenim la B. Per tant, anem a calcular aquest tros d'aquí, 10 dividit entre sinus de 110, ens dona 10,64. Aquest 10,64, ara el sinus de 50 el passem multiplicant. Per tant, si passem això multiplicant per sinus de 50, ens dona 8,15. 8,15 seria aquest costat d'aquí, és a dir, l'oposat de 50. I ara per trobar l'altre costat seria exactament el mateix, és a dir, comencem pel que sabem, és a dir, un costat dividit pel sinus de l'angle oposat, i això serà igual a A, en aquest cas ara, entre sinus de 20. 10 entre sinus de 110 ens donaria el mateix d'abans, és a dir, 10,64, i
el mateix, és a dir, el sinus de 20 que està dividint ens passarà a l'altre cantó multiplicant. Anem a calcular-ho. És a dir, tenim 10,64 i ho multipliquem pel sinus de 20 i ens dona 3,63. És a dir, podem utilitzar el teorema de Pitàgores sempre que tinguem 90 graus, si no, hem d'utilitzar el teorema del sinus. Anem a veure l'últim exercici. L'últim exercici ens diu, en la taula que segueix hi ha el recull de dades de la valoració d'un venedor en què van participar 80 persones i que es puntuava de l'1 al 6. En la taula es van perdre dues dades, és a dir, aquí veiem que ens diu x igual a 14 i 3x igual a 42, però això a l'examen no hi era, és a dir, això estava en blanc. Aleshores, diu, sabent que el nombre de persones que el van puntuar amb un 5 era el triple del nombre de persones que el van puntuar amb un 4, acabeu d'omplir la taula, trobeu la moda, la mitjana, la mediana i representeu en un diagrama de barres. És a dir, nosaltres sabem que un punt ho van votar 4 persones, 2 punts 4 persones, 3 punts 7 persones, 4 punts x, perquè no ho sabem, i 5 punts 3x, perquè ens diu que és el triple que l'altre, i 6 punts serien 9. Anem a apuntar aquestes dades d'aquí, és a dir, sabem que això moltes vegades és millor fer-ho en vertical, més que res per si ens demanen altres coses, és a dir, tenim 1, 2, 3, 4, 5 i 6, és a dir, tenim fins al 6. Aquí sabem que en total són 80 i el que ens diu és que són 4, 4 i 7, és a dir, 4, 4 i 7. Després, aquest d'aquí no ho sabem, per tant li diem x i aquest ens deia que era el triple i aquests són 9. Per tant, aquest és fàcil en el sentit de tota la suma aquesta ens ha de donar el total, que en aquest cas són 80. Doncs anem a escriure, diguéssim, com una equació, és a dir, 4 més 4 més 7 més x més 3x més 9 és igual a 80. Passem números a un cantó, x a l'altre, i ens donarà, és a dir, 80, 4 i 4, 8, i 7, 15, passo el 15 restant, el 9 també el passem restant, i això seria 3x i x, 4x. Si fem això d'aquí, és a dir, 80 menys 15 menys 9, ens dona 56, i el 4 passa dividint, ens dona 14, és a dir, la x val 14. Què vol dir? Que aquí n'hi ha 14 i aquí n'hi ha 14 per 3, 42. A partir d'aquí ens demana també la moda, que la moda simplement és el que n'hi ha més, és a dir, aquí el que n'hi ha més és el 5 perquè n'hi ha 42, per tant aquest d'aquí seria la moda. Si després fem la columna de la n majúscula, que és anar acumulant les n's, és a dir, aquí en tenim 4, més 4, 8, més 7, 15, més 14, 29, més 42 serien 31, 71, més 9, 80. A partir d'aquí, la mediana és buscar el número que està al mig, que en aquest cas, quan són parells, hi ha dos números que estan al mig, és a dir, seria, si posem 40 per un cantó i 40 per un altre, seria el que fa 40 i el que fa 41. Si dividim entre 2 el 80, el 40 on és el 40? El 40 està aquí i el 41 també. Per tant, com tots dos estan aquí, la mediana també seria 5, la mediana. Després, ens demana també la mitjana. La mitjana, la manera més fàcil és fer-ho també amb la taula, amb la columna de x per n. X per n és multiplicar, 1 per 4, 4, 2 per 4, 8, 3 per 7, 21, 4 per 14 serien 56, 5 per 42 serien 210 i 6 per 9, 54.
Anem a sumar totes aquestes dades, que serien 12 més 21 més 56 més 210 més 54. Això serien 353. 353 partit entre 80, això seria la mitjana. És a dir, anem a fer 353 entre 80 i ens dona 4,41. Per tant, 4,41 seria la mitjana d'aquest exercici. No sé si ens demanava alguna cosa més. Sí, ens demanava també que representéssim en un diagrama de barres. Un diagrama de barres, simplement hem de col·locar, diguéssim, el que és la X, 1, 2, 3, 4, 5, 6, per separat, la X sempre en horitzontal, i la Y ens la podem adaptar una mica amb els números que tinguem. Aquí, en aquest cas, com tenim números que van fins al 40, ho podem posar de 5 en 5 o de 10 en 10, com hem fet aquí, i a partir d'aquí cadascun col·locar-li el seu. Si ens diu un diagrama de barres, cuidado que les barres han d'estar separades entre elles. Si ens digués un histograma, hauríem d'ajuntar les barres.